La jornada d'avui és una jornada que ocupa tot el dia i és una jornada de salut mental i esport, que l'estima de la salut mental no sigui un obstacle per a joves i per a persones per a practicar esports i dur a terme hàbits saludables. La jornada d'avui l'organitza Ocell de Foc juntament amb Sénia Jove, que és un espai jove d'aquí del municipi de la Sénia, i Forest Gym, que també és un gimnàs que està ubicat aquí en aquest municipi. La jornada d'avui consta de la Forest Gymkhana, que la primera edició ja es va fer l'any passat i enguany hem volgut com ampliar una miqueta més dins el marc de la jornada de salut mental. Farem diferents tallers i xerrades i activitats esportives durant el matí i durant la tarda, i a més també tindrem durant tot el matí participants de la Forest Gymkhana, que actualment n'hi ha 150. Nosaltres des d'Ocell de Foc treballem molt, sobretot en joves, la importància d'hàbits saludables i de la pràctica esportiva, també per a un benestar emocional. La veritat que l'any passat ja va ser una jornada amb molta afluència i aquest any hem duplicat números, tenim 150 participants, més altres participants que vindran a les xerrades i als tallers i també al dinar popular que fem a la 1:30. I la veritat que ja estem molt contents perquè cada any és tenim més afluència i la rebuda sempre és molt bona. I la gimcana està adaptada a totes les edats, inclús hi ha xiquetes de 6-7 anys que venen en les seves famílies, com gent més adulta. Vull dir que al final és per a passar un bon dia i al final l'objectiu és que tots els diners vagin en benefici d'una entitat. Tots els fons recaptats durant aquest dia, tant de la inscripció de la Forest Gymkhana com de les donacions que faran als tallers i les donacions que aniran fent la gent durant tot el dia, van per a CIDE, que és l'Associació de Persones amb Discapacitats de l'Ebre.